Les llengües mai no han estat només llengües. De vegades són ponts, de vegades són fronteres, i massa sovint s'han tractat com si fossin una amenaça. Per què? Què activa aquesta sensació? I quines conseqüències ha tingut per la humanitat? Perquè quan una llengua es percep com un perill, no parlem només d'incomoditat. Parlem d'una idea, apresa, repetida, interioritzada, que diu que una sola llengua ha de definir tot un col·lectiu. Una visió estreta, alimentada per narratives nacionalistes, que converteix una diferència humana normal en una cosa sospitosa. I aquesta manera de mirar el món ha marcat la història de formes perilloses. Perquè quan la por a la diferència es converteix en política, apareix la lingüicidi, la destrucció d'una llengua mitjançant pressió o força. A vegades era explícit. Aquesta llengua està prohibida. Altres vegades era més subtil, però igual de destructiu. Si la parles, no tindràs oportunitats. Una llengua no mor quan mor l'últim parlant. Mor quan la generació següent és convençuda que la seva llengua no val res. I amb ella desapareix tota una manera d'entendre el món. Perquè cada llengua conserva coneixement sobre la terra, el passat i la manera com els humans interpretem la realitat. Les llengües diferents generen formes de pensar diferents. Preserven memòria. Guarden idees que cap altra llengua conté. Un món amb moltes llengües amplia les possibilitats humanes. Un món que les destrueix es fa més petit. Protegir les llengües no és nostàlgia, és dignitat, és saviesa, és sentit bàsic.